per aquestes dates de juny i com venim fent en els darrers 100 batalletes, volem dedicar el programa a recordar l'aniversari de la tele. I aquesta vegada ho farem amb un fragment especial que li volem dedicar a dos amics nostres, que el mes d'octubre passat van perdre un pare, un amic i la tele, un dels seus col·laboradors fidels històrics. És una entrevista del 1989 a Ràdio Cardedeu amb Quim Clopés i amb Pere Prat, ja que la ràdio del poble reprenia les emissions amb millor qualitat. Bona nit. Comencem una nova edició del Cardedeu Informatiu, aquest recull de notícies que han succeït a la nostra vila i també a la nostra comarca aquest cap de setmana. I començarem amb una notícia força agradable, sobretot pels que ens dediquem als mitjans de comunicació. Ràdio Cardedeu tornarà a emetre aquest cap de setmana. Un equip de Ràdio Televisió Cardedeu va fer una entrevista amb els responsables de la ràdio i això és el que ens han dit. 91 MHz FM, aquest és el so estereofònic de Ràdio Cardedeu. I bé, amics, fins aquí ha estat l'emissió d'avui de Ràdio Cardedeu, des dels 91.1. Però recordeu que demà a les 10 del matí podeu tornar a sintonitzar amb nosaltres, els 91.1 i amb estereo. Bé, ja ho heu sentit, això és el que podreu sentir d'aquí una setmana perquè Ràdio Cardedeu torna a emetre. Torna a emetre i amb més força que mai, i per parlar-ne tenim amb nosaltres en Quim i en Pere, ànimes de Ràdio Cardedeu. Com és que torna a Ràdio Cardedeu? O com és que se'n va anar? Bueno, Ràdio Cardedeu doncs se'n va anar per tota una sèrie de problemes tècnics que Ràdio Cardedeu cada vegada anàvem perdent més potència. Eren equips vells, i encara són vells, el que passa que s'han reformat una mica. Aleshores, doncs, el que hem fet últimament ha sigut donar una mica més de potència a l'emissor perquè arribi, podríem dir, una miqueta més lluny, o si més no, a cobrir Cardedeu perfectament. I llavors, esclar, donar-li una mica de qualitat en el so que treia Ràdio Cardedeu. Abans era mono i ara, des del proper dissabte, és a dir, el divendres començarem a fer unes proves d'emissió, però a partir del dissabte a les 4 de la tarda podreu sintonitzar ja Ràdio Cardedeu amb so estereofònic i amb més potència. Tenim constància, doncs, de que aquest any i mig heu estat treballant de valent per canviar tots aquests equips que ens ha dit en Quim. Explica'ns una mica com ha anat. Bé, la qüestió és que teníem molts equips que al cap d'un temps de funcionar ja començaven a fer figa, no?, per dir-ho d'alguna manera. I hem estat un any i mig, totes les estones que hem pogut venint aquí, fent avui això, fent avui l'altre, aquest potenciòmetre que falla, que fa xoroi, i hem vingut totes les estones que hem pogut, no? Però bé, sempre hem tingut certs problemes econòmics, que ens han fet... Principalment problemes econòmics que ens retarden, podríem dir, la feina, no? La fan anar molt més a poc, que no passi si hi ha calés amb abundància. I passem de parlar ja de tants cargolets o tants diners i passem al que li interessa a la gent. Què ens portarà Ràdio Cardedeu de nou? Quins programes? Quines variacions hi haurà? Bé, de moment intentarem començar amb una programació una miqueta escueta, una miqueta petita, emitint dissabtes i diumenges. Després nosaltres suposem, o si més no, voldríem que més endavant la gent s'hi anés afegint, aconseguíssim més programes i, com no, també anar augmentant una miqueta la qualitat dels programes, que també creiem que és important. I innovacions de programes, quines són? Bueno, innovacions en programes, en la ràdio està tot fet. Aleshores, doncs, potser enfocarem una mica més a fer una cosa per Cardedeu, a fer coses per Cardedeu. No vulguem-nos estendre com les emissores de grans alcans, a fer grans coses. Intentarem, doncs, que Ràdio Cardedeu sigui una ràdio de poble, no? Per exemple, doncs, si hi ha una cosa al carrer, sortir a veure què és el que passa, o què és el que hi ha, i intentarem aportar resultats al dia, al moment, a través de la unitat mòbil, que podem sortir al carrer en qualsevol moment, i cosetes així. Fer una ràdio del poble i pel poble. Ah, i aprofitem l'ocasió que ens dona Televisió Cardedeu per si algú dels que ens esteu veient ara des de casa, doncs us voleu apuntar aquí, ajudar-nos a fer ràdio, doncs us esperem amb les portes obertes, amb els braços oberts o amb els micros oberts. Llavors, doncs, la programació doncs serà molt escueta per començar. Començarem el dissabte, dia 25, a partir de les 4 de la tarda. Hi haurà un programa que se'n diu Top Music. Llavors, doncs, per trencar una mica la monotonia de la música, farem o passarem uns casets de la història de Catalunya. I llavors un petit programa dedicat a la gent menuda, a la gent més petita de la casa, que és la ràdio de vidre. Un programa que quan Ràdio Cardedeu va començar els primers temps es passava i semblava que agradava molt a la gent. Són
uns contes molt ben explicats. Llavors hi haurà un programa de música d'aquella que fa xivarri, no? No sé, jo no sé com se'n diu, em sembla que és rock d'aquell dur o heavy. Que són una gent, i el títol del programa doncs serà Palanganes Metàl·liques. I llavors... Heavy. Bueno, no tan dur no, perquè si fos tan dur, en vez de Palanganes hi posaríem un altre nom. Seria Martells Metàl·lics. Martells Metàl·lics, per exemple. Llavors a les 7 de la tarda hi haurà la final d'emissió de dissabte, però encara que l'emissió s'acabi, us deixarem amb una bona companyia, o us deixarem bé amb la companyia de Catalunya Ràdio o bé amb el RAC 105. Ràdio Cardedeu sempre estarà en els 91, però algunes vegades en connexió amb altres emissores. Llavors el diumenge començarem el diumenge al dematí a les 10 amb un programa per fer aixecar la gent, programa que se'm dirà Bon dia Cardedeu. Bueno, a grans maneres doncs, hi haurà una mica de notícies i si convé doncs, fer alguna trucada de telèfon per despertar algú que ens faci enfadar una mica i fer l'enfadant amb ell. Algú que hagi anat el dissabte anterior de marxeta, doncs llavors intentarem despertar-lo des d'aquí. Llavors doncs, hi haurà un programa de llarga durada on t'hi val tot. Potser el nom no és molt escaient per fer-lo el diumenge al dematí, però serà un programa que se'n diu Llunàtics a mitjanit. En castellà, Lunáticos a medianoche potser queda més bé, no? Sí. I aleshores, doncs, aquí és un programa que hi entra tot. De tot. Tant hi pots trobar música, com acudits, com sentir el telediari. El menys pensat que et puguis trobar en aquell moment en una emissora de ràdio, ho trobaràs aquí a Lunáticos a medianoche. I per ara, doncs, aquesta serà la missió de Ràdio Cardedeu per començar de nou. Bé, doncs, si voleu afegir-hi alguna cosa més... Em sembla que res més. Doncs ja ho sabeu, amics, si us voleu apuntar aquí a Ràdio Cardedeu, només heu de fer que venir a apuntar-vos, tenir ganes de treballar, com deia en Quim, i bé, i els que el voleu sintonitzar, ja ho sabeu, el dissabte que ve, a les 4 de la tarda, el primer programa de la segona era de Ràdio Cardedeu, la segona, la tercera... No sé, hi ha moltes eres a Ràdio Cardedeu i esperem doncs, que aquesta ja sigui l'era definitiva. Doncs el primer programa... Un moment, recordeu, 91.FM Estèreo. Amb aquesta innovació de l'estèreo, que això ho recalca molt bé els tècnics perquè es veu que és el que els ha fet suar més. Ja ho sabeu, el dissabte a les 4 de la tarda, Tion Music, Top Music, a Ràdio Cardedeu, 91 megacicles estèreo, aquí a Cardedeu. Moltes gràcies. A vosaltres, merci. I acabem amb un moment d'aquells que ens serveix per demostrar que la tele és diferent, que aquí s'han fet coses divertides i fins i tot esperpèntiques, perquè aquí hi ha llicència creativa per tot. Doncs bé, quan la tele celebrava les seves 150 primeres emissions, van decidir fer ballar jazz a un grup de gremlins al plató dels estudis. Doncs dèiem que bona nit, que fins aquí ha estat l'emissió... Número 150 de Televisió Cardedeu, un comiat amb un caire especial amb aquests gremlins que sembla que han guanyat diversos concursos de carnestoltes i a l'actuació del grup aquest de música. I acabarem aquesta emissió celebrant aquesta 150a emissió, evidentment amb un pastís que gentilment ens ha cedit la pastisseria Montseny. 150, l'adiós. Un, dos, tres.